Senderisme temerari, d'Àngels Blasco Ros. Feia gairebé una hora que Neró seguia aquell trio d'insensats que s'havien endinsat en uns paratges que no els conduirien a res. Encara que ells no ho sabien, caminaven pel bosc amb tant enrenou com si fossin camions carregats de pedres. El soroll del seu pas retrunyia per la petita vall. Estava segur que no tenien la més mínima idea ni d'on estaven ni cap a on anaven. No entenia massa bé de què parlaven, però en un moment determinat un havia cridat: «Un gos! Sento un lladruc d'un gos! Anem-hi! Potser trobarem una casa!» La trobarien, és clar, era la seva. No li calia amoïnar-se en forçar-los a adreçar-s'hi perquè hi arribarien aviat. De fons, sentia la bordadissa de la fosca que intuïa la visita. La gossa tenia bones orelles i millor olfacte, i aquell grupet flairava humanitat amb prou intensitat com per reconèixer la seva presència a centenars de metres lluny. Neró es limità a seguir-los de prop, acomboiat pel greixot, el seu quisso de cacera, silenciós però infal·lible. Va tenir la impressió que aquell dia es presentava profitós. Mira que li havia dit al Ferran que no ens aventuréssim a descobrir els encontors de la Reip, però ell, tossut, a la seva, i nosaltres, uns idiotes per seguir-lo. A mi la muntanya no m'atrau, més aviat em fa basarda. Soc urbanita, jo. I el pobre Toni, que ja ha sortit descompost després del viatge i més de 12 hores de marxa rítmica i gairebé avança a 4 potes. El Ferran li ha donat una píndola de no sé què per ajudar-lo a seguir-nos, però està desfet. No és estrany, però, en broma i com si res, fa més de 5 hores que hem sortit de la plec musical. Ara m'adono que fa molt temps, molt, que ja no sento els bum-bums de la música. Hores, fa moltes hores que anem sols per aquest sender que ja ni es distingeix i no hem sentit cap veu, d'animal o persona, ni trets, ni hem vist ningú. Ara que m'hi fixo, no veig cap sender davant nostre. El Ferran aparta matolls i branques per dirigir-nos al lloc d'on provenen els lladrucs d'un ca, cada cop més puixants. Què diu, ara? Va, soques, que tinc gana i amb sort ens donaran alguna cosa per menjar i ens diran com sortir d'aquest laberint. Ja començo a estar-ne tip de voltar per aquesta selva. Cada cop baixem més i de ben segur que per sortir-ne ho haurem de remuntar. Quina merda! Sí, clar, ara diu que n'està fart, però és ell qui ha insistit a fer-nos els exploradors. M'acosto al Toni per ajudar-lo. Té aspecte de mort a punt d'enterrar. El verd de la seva pell fa joc amb el de l'arbereda. Em poso el seu braç per damunt l'espatlla i avancem plegats. És una feina que no puc aguantar. Espera, Ferran, el Toni ja no pot més. Vine i ajuda'm. No vindrà d'una mica arribar a la casa i aquest està a punt d'esfondrar-se. Si perd el coneixement, encara ens costarà més de carregar-lo. Està bé, hòstia! Sou uns tous! No sé com he pogut pensar que us agradaria una expedició salvatge per aquests barals. I, a més, se m'han acabat els remeis miraculosos. Així que ara anem a pit. Cony, ens hauríem d'haver quedat a la Reip i encara xalaríem. Va, Martí, fem un cop de cap a veure si podem descansar una estona. El gos sona molt a prop, no deu faltar gaire. Sí, home, sí, tu manes, no li pots portar la contrària, perquè amb el caràcter que gasta, si es gira és ben capaç de deixar-nos sols, el Toni i a mi, i anar a la seva. No seria el primer cop que ens deixa plantats. I jo tinc els peus cremant i l'estómac encongit. A veure què hi trobem en aquest lloc. El binomi caçador ha arribat a la cabana, però no hi entren. Observen el trio d'esgotats que s'hi apropa. Neró els deixa fer,
Vol veure primer què s'empesquen aquells perduts. Deixa que s'acostin. S'amaguen ell i Quiso darrere l'estable. Allà no els poden veure i es mantindrà la White. Fa mesos que no té una oportunitat com aquella, gairebé un any. La Fosca borda insistent perquè no li agraden els estranys. Ja va bé, així els atrau cap a la cabana. Els veu com surten del boscamp, a un centenar de metres de l'edifici. Criden i es baloten com enfollits i s'apressen a entrar a la petita construcció. Neró es desplaça silenciós i es col·loca a prop de la finestra posterior, velada per una mena de cortina de canxet feta per la seva mare, i contempla els nouvinguts. Té un mal pressentiment. Ni tan sols han cridat per comprovar si hi havia algú dins la cabana o pels encontorns. Van a la seva, ho regiren tot, bé, tot el que està al seu abast. De sobte s'adonen que damunt la taula de fusta que hi ha al mig de l'estança hi ha una cassola, un pa rodó i una ampolla de vi sense etiqueta. No es molesten ni a escalfar-ho, ni tan sols l'ensumen. S'hi abraonen com feres afamades i amb les mans i el pa engoleixen tot el que contenia l'olla de terrissa. No suporta la gent que menyspreia el que no és seu, però es manté expectant. Vol veure com es comporten els nois, no tan joves, que actuen com si sortissin de la selva. Les riallades li arriben clares i els rots nítids com trets d'escopeta. Espera amb el greixot ajagut als seus peus i la Fosca bordant com una desesperada. Jo encara no m'he acabat d'escurar les dents que el Ferran comença a regirar la cabana. Què fas? Ja ens hem cruspit el tiberi que teníem preparat aquesta gent i ara els remenes la casa? Potser hauríem de deixar-los alguns diners per pagar el que hem menjat, no et sembla? Tampoc no cal ser un animal. El Ferran ignora els meus comentaris i continua escorcollant la sala. Mobles, armari, sota el catre que fa de llit, sota la cuina de pedra, pots, olles. Mira, Martí, has vist quines figuretes de fusta? Es veu que qui viu en aquesta corc es dedica a tallar branques. Potser les deu comercialitzar i tot. Ens n'endurem algunes i les vendrem. Diu això mentre engrapa 4 o 5 peces petites que representen animals del bosc i se les posa a la motxilla. Llavors parla amb entusiasme. Hòstia, quina sort! He trobat un formatge. Deu ser d'una de les cabres que hi ha al tancat. Mira, aquí hi ha un cistell amb bolets. No viu tan malament, que sigui que s'està aquí. Sento el Toni que remuga una mica més espavilat que quan ha arribat. Escolta, Ferran, ja saps com sortir d'aquí? Ens mirem i no diem res. El Ferran no respon. Continua l'examen de l'estança. Sota una jaqueta, com de pell de conill, que reposa en un penjarrobes fet a mà, amb aspecte de branca d'arbre, hi veu un mapa. L'estira, estripant les puntes, i el posa damunt la taula que està bruta de les engrunes del menjar que hem devorat fa uns moments. Què? Entens alguna cosa? Interrogo amb un to més aviat burleta. Calla, inútil! Si més no, jo ho intento. Si estiguessis sol ja t'hauries mort de gana i de por. M'està bé per provocar-lo. M'arronso d'espatlles i miro el mapa com si esperés que el paper em parlés. El Ferran, després de la primera inspecció, el gira 90 graus i prossegueix la interpretació. El Toni es lamenta. Maleït gos, és que no pot callar. Per què no marxem? Aviat es farà fosc. El Ferran, envermellit de cara, ens dedica una llambregada airada. I on vols que anem, Toni? No sabem com sortir d'aquí i, com tu dius, s'està enfosquint i si ens quedem al mig del bosc, sense poder-nos defensar, sense armes ni prou menjar, què farem? Ho has pensat, estúpid? Callem. El Ferran li dona una altra volta al mapa i el torna a la posició original. No veig res que em resulti familiar. A la Reip
Ens hi van portar els paios que viatjaven en tren amb nosaltres i vam caminar gairebé 3 hores. Jo no em vaig fixar per on sortia el sol i vosaltres tampoc. Així que, si teniu alguna idea genial, és hora d'exposar-la. Què, Martí? Ara no dius res? M'aixeco el coll de la xupa. Començo a tenir fred. Dedico una llambregada al Toni i observo que està mig adormit. No és estrany, perquè s'ha passat una nit i un dia ingerint tot allò que li han donat, sòlid o líquid. M'adono que el company tremola. Escolta, Ferran, em sembla que el Toni no està bé. Potser hauríem de fer alguna cosa. Truquem per telèfon a veure si ens poden venir a buscar. Estic amoïnat. El Ferran aixeca la vista del mapa. Em mira com si em veiés per primera vegada i respon enrabiat. Però tu què et penses? Ets un desgraciat. Creus que estaríem així si hagués pogut telefonar? Fa hores que no tenim cobertura. Estem en un lloc que no sabem ni com hi hem arribat ni com ens en sortirem. L'única possibilitat és que vingui la persona o qui sigui que viu en aquest cau i ens indiqui com arribar a algun nucli habitat. El Toni es mig desvella gemegant i amb veu ronca ens interromp. Aquesta bèstia, que calli! Em retrunya el cap com si un martell me'l volgués esclafar. Que pari! Com si hagués pronunciat una ordre, els lladrucs s'interrompen i el silenci s'imposa. Només distingeixo el vel d'alguna cabra i el trepitjar d'una gallina que ressonen en la penombra que domina l'exterior. Els nostres esguards es dirigeixen cap a la porta. No hi ha res, ni soroll. El Toni tremola. Jo estossego perquè alguna cosa se m'ha enganxat a la gola i el Ferran renega de la situació. Des de la posició de vigia, Neró no treu la vista dels intrusos. No li ha agradat com s'han comportat. Ha fet un senyal a la fosca i aquest ha emmudit, vol sentir el que xerren. L'animal espera les seves ordres. Ha contemplat com li han escorcollat la cabana, però no hi han trobat gran cosa. Té clar, però, que no estan disposats a pagar el que han consumit. Ans al contrari, tenen intenció d'endur-se'n algunes figuretes de fusta, el formatge i potser fins i tot els 4 bolets que havia recollit ahir. Són uns pocavergonyes, això ho té clar. Amb tot, no en tenen res de la muntanya i sols no resistirien ni un dia. Ell havia deixat llenya per encendre la llar de foc i preparada la 3 peus de ferro per escalfar l'olleta. I ni s'hi han fixat. Merda de pixapins que gosen endinsar-se en el bosc sense saber-ne res. Tot el temps que els ha seguit, ni un sol cop els ha vist aixecar la vista per comprovar per on anava el sol, quan encara n'hi havia. No sabien cap on es dirigien ni han fet cap esforç per saber-ho. Poques soltes ignorants. Un rebombori atrau la seva atenció. El més alt i cridaner de tots, un tal Ferran, ha sentit que li deien? Ha començat a remenar mobles i estris. Ho desendreça tot. Ja ho havia remenat en arribar, però es veu que no n'ha tingut prou. I ara el veu enrabiat, tant que ha fotut una guitza a una cadira i li ha fet saltar una pota. A més de les figuretes i el formatge, observa com farceix la motxilla amb un tros del pa rodó que ha sobrat, els bolets, un bocí de xocolata que s'amagava rere una tassa i una ampolla de vi que hi havia al rebost damunt la cuina. Però no en té prou. Agafa una americana de pana i es vesteix deixant la seva jaqueta i la bossa a l'interior. Li ve gran, esclar, molt gran. Neró en fa 2 com ell. També agafa una mena de samarra feta de trossos de pells de conills i li encasqueta el pobre Toni, que està mort de fred, o del que sigui. Comença a refrescar i tot abric s'agraeix. El tercer, un tal Martí, no té roba, però agafa una manta de borra de sobre el catre i s'embolica cobrint-se el cap. Ara és el moment. Hauríem de fer el gest de compensar el propietari per tot allò que s'enduen. És el que espera Neró, però no ho fan. El sent com malparlen de la cabana. Es riuen
dels que viuen allà. Bestioles, diu que són el Ferran. Animals de bosc, els designa el Martí. El Toni renega de tot, del bosc, de la contrada i del déu que ho va inventar. Entre manifestacions menyspreadores i adjectius ofensius, surten de la casa i, sota la negror que ja ha envaït l'ambient, amb les llums dels mòbils s'adrecen a l'estable. Una construcció mig de pedra, mig de fusta, que està a una vintena de metres de la caseta. La fosca torna a bordar. Neró li ha fet un senyal perquè els esbronqui. Escolta, Ferran, què hi fem aquí a fora si no sabem on hem d'anar? No tenim telèfon, ningú no sap on som, podríem quedar-nos a viure i no ens trobarien, perquè això és com un desert, verd però desert. Faig una passada de llum per l'entorn i em topo amb una pomera que no havíem vist en arribar. Les pomes són bastant grosses i el Ferran sacseja algunes branques perquè en caiguin a terra i poder collir-les. Ell se n'ha ficat a la motxilla, fins a emplenar-la, i jo he farcit la meva de pomes. Si més no, tindrem alguna cosa per menjar mentre fem camí. Ferran, estàs segur que ens hem d'arriscar a marxar? Martí, ja m'estàs escalfant. Vols quedar-te a la cabana després del que hem fet? Ho hem fet malbé tot. Ens hem endut el poc menjar que hi havia i ara veurem què hi ha a l'estable, per si podem aprofitar alguna cosa. Bé, si aquesta merda de gos ens deixa, perquè ja em començo a estar fart de sentir-nos lladrucs. Cada cop tinc més por. Aquell no és el meu ambient. I el Ferran, encara que no sàpiga res de muntanya, és un malparit vanitós que no ho reconeixerà mai. A més, no sé què farem amb el Toni. Hem menjat i hem reposat, però ell no sembla millor que quan hem arribat. Què fa ara el Ferran? Per què vol el bastó? D'on el deu haver tret? Què crida? Calla, gos malparit, ja veuràs si et faré obeir. Estic tip de sentir-te. Quan t'estomaqui de valent se t'acabaran les forces. Ferran, atura'n, no hi arribaràs? Que no veus que hi ha un tancat al davant de la porta de l'estable? En la foscor no es veu gaire, però és consistent. No el podrem abatre? Silenci, collons! Ja veuràs si me'l carregaré. I deu guardar alguna cosa bona si la defensa d'aquesta manera. Enfoca la llanterna del mòbil i al fons de l'estable veiem un cavall. Bé, no, un matxo o una mula, com es digui. És gran i fort. El Ferran ja s'hi veu muntant-lo perquè ens tregui d'allà. Torna a escridassar el gos i amenaçar-lo amb acabar amb ell. Però la realitat és que no hi arriba. I, a més, l'animal és gran i té una boca que esgarrifa. El Ferran, però, no atén a raons. Quan es posa així, és millor deixar-lo fer. El pobre Toni s'ha ajagut a terra i fa cara de no poder més. Jo tinc ganes de pixar i després d'anunciar-ho als companys, camino cap al darrere de l'estable i percebo el xerricar d'insectes. De ben segur, grills i cigales. Recordo que ho comentava l'avi quan jo era petit. Ves quins pensaments em venen en una situació com aquesta. El Ferran continua amb els seus esgarips vers el gos. Dret, mig gelat per la frescor de la nit que ja s'imposa, enmig del raig d'orina, sento un crit de dolor del Toni. Tot seguit, un xiscle que sembla de sorpresa del Ferran i noto un cop al cap que em deixa estabornit. A primera hora del matí, amb la penombra que no aclarirà fins al migdia, torna la normalitat a la cabana. Neró és previsor i ho endreça tot. Dona de menjar les gallines i les cabres. Una d'elles s'ha de munyir. Els 2 porcs surten al pati de la cort. El greixot i la fosca corren per la petita vall, perseguint ocells i bordant com si els hi anés la vida. Ha tret del rebost que té camuflat sota el terra de la taula uns quants queviures. L'amagatall que no van descobrir els intrusos. Ha encès el foc i ha posat l'olla a bullir amb verdures de l'hort, un os de pernil i una mica de cansalada. A poc s'anirà fent per dinar. També disposa mitja dotzena d'ampolles de vi damunt la taula per si de cas
i prepara una panera de nous i pomes de les que aquells brètols van fer caure i no van collir. Ho revisa tot i ho deixa com si aquell trio de bàrbars no hagués estat allà. Havia sentit que deien que ningú no sabia on havien anat, ni tan sols havien dit que anaven a una festa d'aquelles brutals en què tothom sembla embogit. El soroll és tan fort que els animals del prat i del bosc fugen espaordits i al cap d'unes hores comença a veure gent estesa arreu amb els rostres contrets i parlant de coses que no s'entenen. Ja n'ha vist més d'una i sap el pa que s'hi dona. Quan té la cabana en condicions, s'encarrega de fer una reserva de llenya. És possible que algun caçador s'apropi a la casa. Ho fan sovint quan és temporada. Saben que ell sempre té alguna cosa per menjar. Hi ha una mena d'acord no escrit en aquells actes. Encara que ell no hi sigui, si algun caçador fa cap a la cabana i menja o beu, o s'emporta alguna talla d'animaló, deixa diners en un pot de ceràmica que hi ha al costat de la llar de foc. És un ritual mantingut de fa anys, ja en vida del seu pare. Surt per anar a l'estable. El matxo vol pasturar el prat i ja va tard. A punt d'arribar-hi sent un tret. La partida que esperava ja és aquí. S'endinsen a l'estable, escampa la palla d'un racó i obre una mena de comporta dissimulada en el terra on habitualment s'hi està la mula. Tot és fosc. No sé si ja és de nit o és que no hi ha llum. Estic ajagut en una mena de jaç i el cap em timbaleja esverat. Sí, recordo la patacada. Tinc fred i em ressegueixo el cos. Estic completament despullat. Què ha passat? Qui em va atonyinar? Per què? On són els altres? Flairo una fortor resclosit que m'aclapara. M'aixeco com puc i palpo a veure què hi trobo. Estenc les mans i camino a poc. Per fi toco alguna cosa que em sembla una paret. És humida i llefiscosa. M'entrebanco i quasi caig de morros. Llavors sento una veu que m'arriba de l'altre costat de no sé què i que ressona per l'indret. «Martí, ets tu?» Sembla la veu d'algú que s'ofega. «Sí, Ferran, sóc jo. Estem a les fosques. Tens idea d'on som? Jo m'acabo de despertar ara. Ahir, quan vaig anar a pixar, algú em va colpejar el cap i vaig perdre el coneixement. Fins ara. I del Toni, en saps res?» Torno a sentir aquella veu enrogallada, tan inusual en el Ferran. Tinc la impressió que està a prop. «No sé on som. Jo estic lligat pel coll amb una cadena que surt de la paret. Ahir, quan vas anar a pixar, un gos va sortir de la foscor i em va engrapar pel coll. Es va obrir la porta del tancat i l'altra bèstia es va posar damunt meu. Em sembla que em vaig desmaiar perquè no recordo res més. Del Toni? No et puc dir res. Estic acollonit, tio. No em fa cap gràcia tot plegat». Jo també ho estic. La foscor sempre m'ha impressionat, fins i tot estant a casa i envoltat de gent coneguda. Sento que el Ferran estossega. Es deu moure i el collar li prem la gola. Qui ens deu haver portat allà? M'agradaria saber on som, perquè jo també estic acollonit. Ep, ara s'ha encès un llum. És tènue i lluny, però és artificial, sí. Sembla d'una bombeta. Com pot ser? Si ahir no vam veure làmpades o interruptors ni cables a la cabana. Què és això? Ferran, has vist que hi ha llum, ara? Ve d'una mena de túnel. Potser sabrem què passa aquí. Ja tinc ganes de ser a fora. Si tot plegat és una broma, no fa cap gràcia. No crec que ho sigui, Martí. Ha perdut el parlar fatxenda i desafiador que gasta quan està en forma. No responc perquè la claror es fa més intensa, com si s'encenguessin lluernes cada cop més a prop d'on estem nosaltres. Sento uns passos que s'acosten. «Ferran, em sembla que ve algú!» «Sí, jo també ho he sentit!» Palpo les parets fins que arribo a una porta.
Hi ha una obertura enreixada i allà puc distingir que la claror creix per moments. Sento la cadena del Ferran, que de ben segur deu remenar com jo. Tinc la impressió que està en un quarto al costat del meu, però no el puc veure. En aquell moment s'il·lumina al davant de la cambra on estic tancat i contemplo una sala rodona amb diverses portes, 2 taules i estris al mig, molts, una nevera gran de paret i ganxos que pengen del sostre. I en un racó... Déu meu, és el Toni! Ferran, que ho veus? És el Toni! Està penjat d'un ganxo que li travessa el coll. Què passa, Ferran? Què fem aquí? Tinc ganes de plorar. Estic espantat. No dius res? No, no respon. Deu estar com jo, amorrat a la reixeta de la presó en la que ens han clos, desesperats per saber de què va tot allò. Sento que el Ferran somiqueja. Jo ploro en silenci. No puc apartar la vista del pobre Toni, penjat com un vedell en un escorxador. És un malson. Una silueta es defineix a mesura que s'acosta al centre de la sala. És un home, gran però no vell. Ve seguit d'un gos, de pèl esbullat, gris i marró, de cua curta, mitjà però amb una gran boca i dents prominents. El ca s'asseu just al costat de l'entrada i observa. Sí, ens guaita com si ens penetrés el cervell. De lluny, els ulls d'aquell animal semblen de vidre. L'home diposita un grapat de roba damunt una de les taules i m'adono que són les nostres vestimentes. A més, també veig les motxilles i el calçat. De cop sento el Ferran cridar com un esperitat. Vull sortir! Deixa'm anar, malparit! Què vols de nosaltres? Et mataré! Et juro que et mataré! A tu i als teus gossos de merda! S'atura perquè li agafa un atac de tos i renega en veu baixa. L'home ens ignora. Jo tracto de que respongui. Escolti, vostè, sí, vostè. No em fa cas i el gos rondina sense moure's. Llavors hi torno. Digui'm què vol de nosaltres. Diners? No som rics, però podem aconseguir alguna quantitat que li convingui. I el Toni, el nostre amic, què li ha passat? Ha mort o l'ha mort? Digui alguna cosa. Què fem aquí? Què vol de nosaltres? És inútil. M'ofego de tanta ànsia com tinc al parlar. Aquell individu continua el seu endreç. Quan té aquell material on ell volia, despenja el pobre Toni, que també està despullat. El col·loca damunt de la taula gran i el renta amb una mena de mànega que va acoblada a un dipòsit amb rodes. Ho fa a consciència. Cada racó d'aquell cos que jau inert. Insisteixo a preguntar què es proposa, però és que si no em sentís. Colpejo la fusta perseguint no sé el què. El Ferran deixa anar un esgarip que em gela la sang. Déu ganivet i un xerrac! Està boig! Està boig! Jo sacsejo la porta per cridar la seva atenció, però l'única resposta són les paraules que aquell home adreça al seu gos mentre llesca la carn dels malucs del Toni com qui llesca un pernil. Greixot, tenim una bona reserva i avui soparem carn fresca. Heu escoltat Senderisme temerari d'Àngels Blasco Ros.